La Unió Esportiva Olot rep aquest diumenge a partir de 4:45 de la tarda l'Hospitalet, en el que suposarà el partit de tornada després de la jornada de descans. Els olotins venen de guanyar l'Andorra, però el tècnic Gabri García assegura que l'equip sap en quina situació es troben a la classificació i la necessitat de seguir sumant de 3 en 3. Jo crec que al vestidor hi ha realitat, que és el millor. Ser conscients de la realitat, i la realitat és la que és, i és que estem al final de la classificació i els 3 punts de l'Andorra, si aquesta setmana no aconseguim fer-los bons, pues serà difícil. L'Hospitalet és un rival que ha anat clarament de més a menys en el transcurs de la temporada i que arriba després d'empatar davant el Nàstic, però de caure 6-0 al camp del Barça B. El del Baix Llobregat no han guanyat cap dels darrers 8 partits i no guanyen un duel des del 13 de desembre. Gabri, però, és conscient que és un equip molt capacitat i amb moltes variables a tenir en compte. És un equip que té moltes alternatives en el joc, que ja et dic, que proposa un futbol associatiu des de darrere, que pren molts riscos. Després del canvi de plantejament de joc davant l'Andorra, Gabri ha respost això quan se li ha preguntat sobre quina manera se li haurà de jugar a l'Hospitalet. Has de saber també contra qui jugues, i si vols jugar als cops del rival, si estàs capacitat per fer-ho, si estàs en disposició de jugar a cops, a veure qui és millor, no? I has de ser conscient de que potser ara, pues, no sé si és el moment de fer això o sí. Durant parts del partit potser sí, durant parts no. La gran notícia, sens dubte, per a la Unió Esportiva Olot és el retorn d'Alan Baró, que ha entrenat amb normalitat aquesta setmana. Carles Mas, però, encara no està disponible.